Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu Nostre Senyor. Que Déu Nostre Senyor s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Sigueu propici, Senyor, als vostres servents, i per la vostra misericòrdia augmenteu-nos els dons de la gràcia, perquè fervents en la fe, en l'esperança i en la caritat, perseverem fidels en la guarda dels vostres manaments. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos vivi i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu dels segles dels segles. Amén. Les ovelles del meu rebaig i l'oracle del Senyor. Per això, el Senyor, Déu d'Israel, diu als pastors del meu poble: vosaltres heu dispersat les meves ovelles i les heu fet fugir en lloc de fer-les un recompte. Doncs ara jo passaré comptes amb vosaltres per reclamar tot el mal que heu fet. Vos les havia fet fugir i les faré tornar als seus prats. Allà seran fecundes i es ni em mancarà cap, diu l'oracle del Senyor. Venen dies, diu l'oracle del Senyor, que faré germinar un rebot legítim del linatge de David i serà un rei excel·lent que farà regnar en el país la justícia i el bé. El Senyor és el nostre bé. És paraula de Déu. Senyor, ei, Senyor. Salm responsorial. Podran contestar: el Senyor és el meu pastor, no em manca res. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Em guia pels camins segurs, per l'amor del seu nom. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Ni quan passo per barrancs tenebrosos, serena i em conforta. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Lectura de la carta de Sant Pau als Efesis. Germans, vosaltres, abans de venir de les promeses, davant de la sang de Jesús, us ha parlat. Ell és la nostra vida. De dos pobles que hem de sol, ja que ell ha destruït la manera de separar la que es va tenir en ells, ha morit el seu nom de tots els seus promesos, la llei de les escrites. Així, ha posat pau entre tots els pobles, que ha creat una nova humanitat central de Déu. Saber, i van córrer a peu de tots els pobles i arribar-hi
Yeah.
portar ja el dues Petrus i la cosa ja era una meravella, no? Ja renaixentista total, perfecte. L'esquerra del riu Català i Aragó, Catalunya i Aragó. Que no pot suportar i compre les fonts del Toscà, que encara són nostres, són del capítol, i llavors ho va donar.